però en tot cas el que volíem i el que volem amb aquest equipament i amb tots els altres que es fan a la ciutat és que evidentment estiguin en les millors condicions possibles i que per tant doncs, els usuaris, les persones, els veïns i les veïnes d'aquests barris doncs, tinguin un equipament doncs, de primer nivell. I per tant s'ha reformat temes de climatització, temes d'espai exterior. Jo crec, i per lo que hem vist, doncs, evidentment doncs, les millores doncs, fan que sigui un equipament de molta més qualitat i de molta més funcionalitat. I també hi van serveis municipals, com per exemple serveis socials, hi haurà diversos tècnics de serveis socials treballant aquí. Que per Tots Sants podrà estar acabat a finals d'octubre aproximadament. És molt difícil posar dates, no? Però en tot cas, de fet l'edifici està gairebé enllestit, estan en el procés doncs, acabar d'instal·lar els tancaments, acabar d'instal·lar doncs, els acabats. Per tant, jo penso que en aquesta setmana ho podrem tenir enllestit i en funcionament.